Fashion Fulo, estem aquí, hem fet un peron en un assaig. Tenim en David Galvez, que és l'Antrax, l'Albert Oliva, que tocarà la guitarra especialment per aquest concert, en Ricard Vives, en Marc Bahamonde, a la guitarra també, i bé, bueno, aquí. Principalment, el factor nostàlgia té un pes, no? Perquè, vulguis que no, ja fa 15 anys que ens vam separar, l'any que ve farà 20 anys que ens vam ajuntar com a grup i vam començar a fer els primers assajos, però després hi ha hagut el component de la gent, no? Que la gent al llarg d'aquests anys t'anava recordant, ei, Zulo, per què no feu un concert? I en els últims mesos hi ha hagut un moviment bastant important a les xarxes socials i bueno, hem pensat que potser era el moment de reunir-nos i de poder... Ens va costar poc, de ser dins, ni que sí. Sí. Tots érem bastant jovenets i uns ja marxaven per estudiar des de Barcelona, uns se'n anava a Londres i també estàvem en aquest ja estancadets. Estàvem bastant estancats, un tema musical. I hem decidit que ho farem, cada un que faci la seva vida i ja. Ens hi hem tornat a posar ara, però... Estava sigut el motiu, tenim els rotllos i no pareix. Com si no hagués passat molt temps. I això que ens hem tirat bastants anys sense veure'ns, també. Però dic, oh, però no, no. És com sempre. Es nota que són unes cançons que vam fer de molt, molt jovenets i d'alguna manera s'han quedat gravades en foc. I ha sigut molt fàcil. Està sent molt fàcil. Ah, que sí. Ah, que sí. Intentem que tingui allò, eliminar els fallos que hi havia, que hi havia uns quants, però intentar mantenir-ho bastant igual. Aguantar l'ampa. Algun n'hi ha. Però bueno, sí, ho estem portant molt bé, la veritat. Home, posar-se una mica fora, perquè clar, és molt tècnic i a nivell de veu també són tots molt alts. Jo ara estava acostumat a cantar en un altre registre i per mi també, però bueno, portem el rock and roll a dintre. Al principi, quan plantejàvem de tornar a fer això, deia, hòstia, que aquestes lletres tenen més vigència. Ara, més sentit, no pas, no també, per mi. En aquell moment he de dir que jo era un incomprès, amb el meu. Bueno, i encara, no, una mica. Pels textos. I ara, 15 anys o 8 anys després de fer... doncs, hòstia, m'ha agradat que diguin això, no? Que li troben més vigència potser ara que en el seu moment, tot i que jo penso que la vigència 15 anys, 18, molt avall, pràcticament les causes per les quals es lluiten avui en dia són les mateixes. Potser ara les contradiccions del sistema s'han evidenciat més, no? Nosaltres tres, que som de la banda original, hem seguit fent. Ens hem dedicat a això. Ells també, però molt ens dedicant-s'hi. Els que no hi són ara aquí, que sí que participaran en algun tema, ho poden fer més bé, més malament, és igual, això. La qüestió és que ens tornem a veure, tornem a tocar. Realment, en aquest cas, quan pugin ells a tocar, és indiferent si surt bé malament. A mi m'és igual. Simplement és que ells estiguin allà. És important que ells estiguin, perquè em funciona. Ja que teòricament és únic, no, i tal, doncs... Volaria que el retrobament de tots, per nosaltres tres, sobretot, és molt important. El que ha passat durant aquests anys, no sé si té massa importància, però sí que d'alguna manera ho plasmarem en el concert, no? Tota l'experiència guanyada al llarg d'aquest temps. Perquè està clar que si no haguessin continuat en el món de la música, el concert del 22 seria del tot impossible.